Un cop posat el diagnòstic d'infermeria, que en aquest cas hem posat el deteriorament de la integritat cutània, el que farem ara és elaborar el pla de cures. Per poder elaborar aquest pla, hem de clicar aquesta icona, posar-nos a sobre del diagnòstic d'infermeria i clicar en aquesta icona. Val? Aquesta icona també el trobem dintre de la pantalla del curs clínic. Clicaríem i se'ns obre aquesta pantalla. Aquesta pantalla tant és per visualitzar el pla de cures que tens obert com per manteniment i registre de les diferents intervencions que tu vas fent. A la part superior d'aquesta pantalla ens trobem tres pestanyetes. La primera, que seria la pla de cures, una altra pestanyeta on hi haurien registrades les intervencions d'infermeria que pot fer puntualment dins de la consulta, com un electro, un injectable, i la pestanyeta del mig, que faria referència o aquí visualitzaríem les activitats, tant les que provenen d'un pla de cures com d'una intervenció. En aquest cas, el que ens centrarem és en la pestanyeta de pla de cures d'infermeria. Quan nosaltres estem dins d'aquesta pestanya, el que veurem aquí en el cantó esquerre és, a la part superior, el problema de salut que tingui obert un pla de cures i a la part de sota, doncs, veuríem tots els NOCs i NICs relacionats amb aquest pla, amb aquest problema de salut. Mentre que en el cantó dret el que veiem és aquí tot el registre històric de les diferents intervencions o NOCs que s'hagin avaluat i a la part del mig és on nosaltres registraríem el dia a dia, el que hem fet en aquell dia. Per elaborar un pla de cures hem d'anar en aquesta pestanyeta de manteniment i construcció del pla, que ens obre una altra pantalla on en el cantó esquerre anirem, és on anirem elaborant el nostre pla i en el cantó dret és on ens aniran sortint les dades que nosaltres, doncs, podem anar agafant per elaborar aquest pla. Comencem per la part de dalt, amb el problema de salut. El problema de salut que posem aquí tant pot ser un diagnòstic infermer en ANDA com també podria ser un CIM-10. En aquest cas, el que farem és fer un diagnòstic a partir d'un problema d'infermeria, un pla de cures a partir d'un problema d'infermeria. Per tant, ens posaríem sobre el deteriorament de la integritat cutània i fem o doble clic o amb el botó de la dreta afegim i se'ns passa automàticament. Doncs el mateix hem de fer amb el NOC. Ens posem a sobre del NOC, botó de la dreta, afegir NOC i se'ns obre per aquest diagnòstic quins possibles NOCs podries escollir. Si és veritat que el programa de l'ECAP t'ofereix uns quants, això no vol dir que tu no puguis agafar un altre. Com a ajuda, a la part de baix hi ha un interrogant en el que accedim a la taxonomia NOC, amb els seus dominis, les seves classes i dins de cada classe els diferents NOCs que nosaltres vulguem consultar. Si sortim i diem, mira, aquests NOCs que tenim aquí ja ens va bé. Doncs ens posem a sobre del que ens interessa i fent doble clic o amb el botó de la dreta, el mateix, passaria automàticament al NOC. Abans de passar al NOC, també com a suport i ajuda, doncs de cada NOC ens diuen els seus indicadors, que això també ens serveix d'ajuda per assegurar-nos que estem agafant el NOC correcte. Si sortim, com hem dit abans, fent doble clic o amb el botó de la dreta, afegim aquest NOC. Però abans de que s'afegeixi, ens demana la valoració de criteris de resultats esperats. Això vol dir, com per exemple, en aquest pacient, doncs, que té un deteriorament de la integritat cutània perquè ens hem trobat que té una úlcera de grau 2, doncs hauríem de dir on estem, d'on partim. Doncs partim inicialment d'una úlcera de grau 2. Vale? Doncs ho posaríem aquí. I què volem aconseguir? Doncs que aquesta úlcera es resolgui completament. Doncs el nostre objectiu final és arribar en un 5. Llavors, a la part de sota et diu cada quant vols avaluar aquest NOC.
Doncs, per exemple, aquí ficarem doncs, que l'avaluarem en 15 dies, a veure com va, com si ha canviat doncs, de grau 2 a grau 1 que hi ha nafra. I acceptem. I ara sí, ja ens entra aquest NOC. Consultar-vos, que abans no us ho he explicat, que de cada NOC a baix us el defineix, per saber la definició d'ell. I ara el que faríem seria introduir el NIC, doncs el mateix. Botó de la dreta, afegir NIC i se'ns mostren doncs, els diferents NICs possibles en funció del NOC que haguem introduït. En aquest cas, doncs, ens surten aquests possibles NICs. Que, si no s'ajusta o tu vols ficar alguna altra intervenció, algun altre NIC, doncs, com hem fet, com us he explicat abans, a baix de tot, en el cantó dret, hi ha un interrogant que si tu cliques sobre aquest interrogant doncs et surt la taxonomia del NIC, en aquest cas. I tu doncs, podries anar per cada domini o classe a escollir aquell NIC que s'ajusta millor al que tu li faràs en aquell pacient. Donat el cas que tot i consultar la taxonomia NIC no acabo de trobar aquell NIC que més s'ajusta al que jo vull per a aquest pacient, doncs podria fer una recerca. La forma de fer una recerca sempre és posant tant per cent i alguna paraula clau que em pugui ajudar a buscar-lo, com per exemple cura. Faig intro o clico a la lupa i se m'obren doncs, els diferents NICs relacionats amb aquesta paraula que he posat. Vale? Com podria ser aquesta? No? Tenir cura de la pell, tractament tòpic. Doncs podria agafar perfectament aquest NIC. En aquest cas, doncs, jo ja considero que el que és correcte és aquest, el cures de la pell per pressió, cures de les úlceres per pressió, doncs podria veure si les activitats que hi ha dintre d'aquest NIC doncs, també són les que jo faré i comprovo que sí, doncs ja el puc introduir. Com l'introdueixo? Doncs el de sempre, fent doble clic o amb el botó de la dreta. Abans de quan jo l'aviso que s'introdueixi, em salta doncs, una pantalleta on jo puc donar en aquest NIC una periodicitat. Què vol dir això? Doncs que si jo aquesta nafra la vaig a curar cada 24 hores o cada 48 hores o cada 3 dies, doncs jo ho puc desregistrar. En aquest cas, doncs, desclicaria aquesta pestanyeta i podria dir, mira, aquesta cura la aniré cada 3 dies. Doncs també ho podria registrar. Guardo i em queda tot ben posat. I el mateix faríem les activitats. Botó de la dreta, afegir activitats i en aquí, doncs, el de sempre. O clico una de les que hi ha aquí o poso, com en aquest cas, cura i doncs, el que faig jo com a activitat és cura de la nafra per pressió. Doncs, des d'aquí, fent doble clic o botó de la dreta, em passaria automàticament al meu pla. Ara ja veieu que el nostre pla té un diagnòstic infermer, un NOC, un NIC i una activitat. Doncs jo puc veure a l'arbre d'aquest pla de cures com queda, clicant en aquí. I en aquí em sortiria com ha quedat el meu pla de cures. Però també puc verificar aquest pla de cures. És a dir, imagineu-vos que jo no me'n dono compte i fico el diagnòstic infermer, poso un NOC, però no poso un NIC. Doncs quan jo vaig a verificar el pla de cures, em salta un avís que em diu que el subpla de deteriorament de la integritat cutània doncs no té NIC. I perquè un pla estigui ben fet, té que tenir un diagnòstic infermer, un NOC i un NIC. Vale? Seria com un avís o una ajuda per comprovar que ho estem fent bé. Tornem a afegir, botó de la dreta, doble clic, accepto i el mateix que hem fet abans. Vale? I ja tenim el pla. El programa ECAP em dona la possibilitat de predefinir els meus plans. Aquest pla que hem creat nosaltres, doncs jo puc utilitzar-lo per un altre pacient en algun moment. Val? Llavors, per predefinir aquest pla, per guardar aquest pla com a predefinit, el que tinc que clicar és en aquesta carpeta. D'aquesta manera, el pla em quedarà guardat.
Llavors, jo dic, pues, UPP és un pla per les úlceres per pressió. Accepto i ja em queda registrat. Clicant amb el botó de la dreta, puc accedir a un llistat de tots els plans de cures que tingui predefinits, que en qualsevol moment puc utilitzar per a un altre pacient que tingui les mateixes condicions i que necessiti el mateix pla. Ara el que farem, us ensenyaré com recaptar o com posar aquest pla de cures predefinit en un altre pacient. Vaig a un altre pacient, entro a la pantalla de pla de cures i vaig a aquesta pestanyeta de manteniment i construcció del pla. El primer que hauré de fer és mirar si aquest pacient té el problema de deteriorament de la integritat cutània. Veig que no, doncs com hem fet abans, ens assegurem que estigui clicant Nanda, poso deteriorament, em fico a sobre del que vull, doble clic, relacionat amb disminució de mobilitat, vaig a manifestat per destrucció de les capes de la pell, guardo i ja tinc el problema ficat. Clico al botó de la dreta, passo confirmat i ara sí que des d'aquesta mateixa icona puc anar a la pantalla de pla. Vaig a manteniment i construcció pla de cures i botó de la dreta, afegir problema de salut al pla de cures i veig que el deteriorament de la integritat cutània al cantó hi ha aquesta marca. Aquesta marca vol dir que aquest pla de cures jo el tinc predefinit, que és el que hem fet abans. Llavors, fent doble clic, em diu, existeix un pla de cures predefinit. Vols afegir el predefinit o vols fer un tu? Doncs indico que vull afegir de predefinits. Fico acceptar, l'agafo, el mateix, sempre, quan jo fico un pla, sempre hauré de dir doncs, d'on parteixo amb aquest problema i on vull arribar. Doncs imagineu-vos que aquest té una úlcera de grau 3. Doncs clicaria aquí, on vull arribar, que es curi del tot, vale? I en quants dies vull avaluar aquest NOC, doncs en 15 dies. Acceptar i se'm passa automàticament tot el pla de cures a la pantalla. Quan jo surto, aquesta era la primera pantalla que vèiem, doncs aquí, com us he explicat abans, veig el diagnòstic o el pla de cures que tinc obert, amb el seu NOC i el seu NIUC. Imagineu-vos que avui vaig al domicili a fer-li la cura, doncs registro la intervenció conforme he fet la cura. Sempre em poso aquí sobre, intro, i faig doble clic amb el NIC, vale? Conforme he fet aquest NIC. I guardo. I aquí, doncs, el demà, quan vagi a curar-lo, doncs el mateix. Intro i doble clic sobre la intervenció de la cura, sobre el NIC que jo he fet. I igual que puc registrar les activitats. Per exemple, aquí em surten moltíssimes activitats, però jo agafaria la primera. Com que és un pacient prova, doncs ens trobem amb això. Però agafaria aquest i guardaria l'activitat que jo he fet. I surto.